Durant les darreres dècades, el paisatge de les Docklands ha canviat radicalment, passant de tenir una fesomia molt industrial a ser un dels llocs més cool de Dublín. De tota manera, alguns dels antics edificis de la zona han resistit l'embat postindustrial, s'han reinventat i s'han integrat al nou paisatge de modernitat. Alguns exemples: l'antic British Rail Hotel i la seu europea de la companyia tecnològica Salesforce. En aquest cas, el contrast és espectacular. D'una banda, l'antic hotel, construït el 1883, un establiment emblemàtic que servia principalment per allotjar els passatgers del ferrocarril i dels vaixells transatlàntics, per la qual cosa era allà on molts irlandesos passaven la seva darrera nit abans d'emigrar. A l'edifici, de maçoneria de maó vermell, hi ha un ampli ventall d'elements victorians amb una ornamentació força recarregada. L'antic hotel ha estat restaurat i ara forma part del complex anomenat Salesforce Tower, amb domini total del vidre i on hi ha tota mena de modernitats repartides en milers de metres quadrats d'oficines, un jardí d'hivern i un sostre verd amb vegetació. En definitiva, que el passat i el present es fusionen de manera harmoniosa, convertint aquest complex en un referent arquitectònic de les Docklands. El projecte Tropical Fruit Warehouse és una destacada rehabilitació que combina un magatzem històric construït a final del segle XIX amb un modern complex d'oficines que té una superfície global de 7.454 metres quadrats, un espai ocupat íntegrament per la seu europea de la xarxa social xinesa TikTok. Originalment, com el seu nom indica, era un magatzem utilitzat en la importació de fruita tropical. El disseny inclou la restauració del magatzem, preservant elements com les bigues de fusta de pi escocès que sostenen la teulada, les façanes de maó i les teules de pissarra. I flotant a sobre de l'estructura protegida hi han afegit dues plantes d'oficines en voladís, és a dir, només ancorades per un costat, en aquest cas per la banda sud, totalment envidriades, fet que ha deixat amb cara de flipat un individu situat a la façana. Per contra, l'altre sembla que no està gaire convençut. La HubSpot House és la seu europea que aquesta companyia tecnològica té a la capital irlandesa. L'edifici combina elements històrics i moderns, integrant una antiga façana de maó vermell que pertanyia a una de les cotxeres de l'antic tramvia de Dublín. Ara, la porta principal, de grans dimensions, és tancada i els treballadors de HubSpot entren pels laterals. Aquesta façana històrica s'ha preservat, incorporant-se al nou complex d'oficines, però mantenint l'essència arquitectònica original mentre s'afegeixen extensions contemporànies que ofereixen espais de treball moderns. El resultat és una fusió que respecta el passat industrial de la zona i que satisfà els requisits d'una oficina del segle XXI. Els edificis on actualment hi ha el pub de Bottle Boy i de Mason Hotel són el resultat d'una transformació meticulosa de dues estructures protegides situades als números 81 i 82 de North Wall Quay. Foren construïdes al segle XIX, però el fet que el desenvolupament modern de les Docklands hagi estat esglaonat i del centre cap al port ha suposat que aquesta part hagi estat la darrera a rebre inversions, provocant el deteriorament arquitectònic dels edificis que encara romanien dempeus, això sí, en desús durant dècades. El número 81, una antiga casa adossada i pub datant del 1860, ha estat restaurat per a preservar les seves característiques originals. Ara hi ha el pub de Bottle Boy, nom que ret homenatge a la seva història com a lloc de trobada per a treballadors portuaris. El número 82, un magatzem industrial construït el 1870, ha estat renovat mantenint la seva façana original de maó vermell i s'hi ha encaixonat una estructura d'acer de 9 plantes, creant una fusió espectacular entre l'arquitectura històrica i la contemporània. Aquest edifici ara acull un hotel boutique de 94 habitacions que ofereix tota mena de serveis, incloent-hi un gimnàs, una piscina i diversos bars i restaurants.